I el club doncs, avui us vol anunciar que el Javier Mascherano i el club han arribat a un acord per millorar el seu contracte i per tant en les properes tres temporades Mascherano seguirà el club. Felicitem i ens congratulem tots plegats que aquesta millora doncs, faci que el Javier continuï amb nosaltres tres anys més. Ens consta que ell també doncs, està molt content i aquesta doncs, és segurament també un dels temes que ens quedava diguem-ne, pendents per acabar de solucionar. Per tant, doncs, el Javier continuarà amb nosaltres les tres properes temporades amb una millora de contracte. Sí, bueno, el tema de Mascherano, Albert ya lo ha comentado. Nosotros llevábamos ya mucho tiempo, lo que ocurre que por una causa o por otra, el tema de agendas, teníamos que salir, la persona que lleva sus cosas, al final ha ocurrido lo que sabíamos que iba a ocurrir. Javier es un jugador muy, muy importante para nosotros y estamos muy, pero que muy satisfechos y muy contentos, y él por supuesto que también.